Molt bé. Sí. Hola, bones. Bé, jo vinc a presentar un cas, em poso en situació una mica. Nosaltres som els dos educadors del mòdul. Fa molt poquet que estem en aquest mòdul i hi ha hagut un treball anterior amb l'anterior equip, amb diversos interns. Llavors, nosaltres ens hem trobat un treball fet que estem intentant seguir per respecte als companys, però hi ha alguns casos que ens salten una mica. I avui presento un cas el qual està ja fet tot l'itinerari, per tant, està ja de cara al procés de sortides a l'exterior. Però ens toca una part personal ètica per al delicte que ha fet, que és molt i molt lleig, i tenim aquests dubtes de com afrontar aquesta sortida a l'exterior des de la vessant responsabilitat, no?, envers el delicte que ha fet, envers tot això, perquè sabem, a més, que l'intern tot a l'itinerari l'ha fet d'una forma instrumental, no l'ha fet assolint objectius, saps? I el sistema ens fa que haguem de treure l'intern, però no ens acabem de creure que aquest intern estigui preparat i d'allò. I llavors no sabem també fins a quin punt és un tema nostre, no?, com a persona, i sí, o més un tema ja de que sí que estem veient, no?, algunes cosetes que ens salten. Vale. Llavors, anem a fer-ho fàcil. Escull tu algú que et representi a tu i tu esculls algú que et representi a tu. Jo què sé. Cap allà. Mira, noi... Bielsa. Te he visto. He mirado para allá, es el único que conozco, lo siento. Venir hacia aquí arriba. ¿Eh? Vale. Osama, has tingut sort que no t'he vist a tu. Jo tiro cap a la meva dreta, Nuri. Bueno, també va bé, eh? També va bé, eh? Sí, perfecte, vine. Sí. Tira. No t'havia vist. Què tal? Perfecte. Tu el representes a ell? Jo represento a tu, que tu és l'educador. Sí? Tu la representes a ella i tu representes el delicte. Anem a veure com us situeu primer vosaltres dos amb el delicte, vale? I després posarem a l'intern. Mare meva. Si te'n pots anar al carrer, millor, eh? Sí. Bueno, com ens posicionem davant del delicte, no de la persona? Sí, no de la persona. Uf. Puc baixar a baix? Però ho veiem amb ells. No cal. ¿Cómo estás tú? Yo bé, tranquil, molt bé. Sí. ¿La miras a ella? No, no la estava mirant particularment. Vale. ¿Y tú? No, a mi sí que m'inquieta. Inquieta. A tu t'inquieta. I sí que el miro com, no sé, com vigilant, poder. Vale. Necessitaríem algú per l'intern. Si no, escolliu vosaltres. Ah, ja tenim? Ets l'intern. Ells són els educadors i ell és el teu delicte. Però no cal pensar, simplement deixa't sentir. L'educadora. Qui és l'educador?
Ell l'ha reconegut, el delicte? Perquè no se'l mira. Està fent una bona posició. Està fent una bona situació de com s'està mirant el delicte. L'ha vist, però des de lluny. Sí, i d'esquena. I d'esquena, sí. Quina seria exactament la vostra demanda? Perquè, tot i que amb ella, tot i que tu sí que t'inquieta una miqueta el delicte, tu sembla que ho portes millor. Bueno, la demanda seria una miqueta poder... No sé com dir-ho. No sé si ajudar... Sí, intentar posicionar-nos de la manera més objectiva possible, no? O de la manera més professional possible. Crec que aquí hi ha aspectes personals que ens estan tocant i que fan que potser no a la part de més professional hi hagi una distorsió. I un xic de rebuig. Sí, i una part de rebuig, sí. Llavors no m'agrada tampoc això, no? Què li diries a ell? Que s'ha de treballar més profundament el delicte. Que l'ha passat molt per sobre. No gaire. En realitat ja ho teniu clar. El delicte el tenim molt clar, sí. No, teniu clar el que necessita. Aquí realment es veu, eh? Ell no l'està mirant. I vosaltres tampoc us esteu implicant massa. No estem anant cap allà, no? No esteu anant cap a ell. Ni ell us està mirant a vosaltres. Llavors aquí la pregunta seria: què necessitaríeu vosaltres per poder-lo mirar a ell com a persona, més enllà del que hagi fet, per acompanyar-lo a poder mirar? No sé, suposo que veure la distància entre el delicte i la persona i aviam com poder només anar cap aquí, no? No tan... mirar amb ell, sinó anar mirant cap allà. O sigui que tiraria més cap allà. Necessito una persona que representi la part personal que tu et toca, aquest delicte. Vale? Un voluntari? Si no, decideix tu qui. O sigui, mira, ja tenim un voluntari. Aquesta és la teva part personal que et toca. Què és el que veiem? No sé. Que està al mig, a més. Sí. I no tan sols està al mig, està tan al mig que no el veus a ell. No, és que hi ha un triangle aquí, xungo. No el veus. No. Clar, m'hi impedeix veure la persona i només veig el delicte, sí. Exactament. Llavors aquí el tema és com tu pots treballar aquesta part personal per posar-la al teu costat i poder-lo mirar a ell. Si tu logres diferenciar el que és teu de el que és d'ell, podràs veure'l a ell. Evidentment, jo també, quan treballo, hi ha moltes coses que ens toquen sempre personalment, no? Però és com que ho deixo al costat i segueixo treballant amb la persona. I no. Després me'n vaig a teràpia i m'ho soluciono el meu. Sí, me l'ha apuntat. No, em crea el dubte i he volgut també supervisar-lo perquè, evidentment, després d'uns anys ja treballant a presons has vist molts de casos i moltes coses i normalment no em passa, no?
per sort. Però és que en aquest cas, o sigui, és com que... És que em va el cor a mil, eh? Estic a tope. I és veritat que per això és com, què collons passa aquí, no? O sigui, perquè, joder, ja portem uns anyets i hem vist bastantes coses, no? I amb aquest és que se me pone... Podries acostar-te a ella, que és la part personal que tu et mou? Em puc acostar, sí, em puc abraçar i tot. Vale. No? No. S'ha de fer treball intern per poder-la abraçar. Vale. Doncs faré treball intern. En tot i així, si t'hi fixes, quan has anat cap a ella, t'has posat d'esquena a ell. Sí. Bueno, espera, m'has de posar aquí, no? Si no, aquí. Ara tengo que ir a terapia primero, luego ya... Mira-la... Ja vendré después. Mira-la ella i digue-li, veig que encara tinc coses per resoldre amb aquest tema. Joder, Robert, m'estàs d'allò, eh? Déu-n'hi-do, eh? Ja, ja, no era això, eh? Veig que encara tinc coses a solucionar. Moltes. I lo haremos, lo haremos. I aquest ho farem, és real? Sí, sí. Sí? Sí, sí, si dic que ho faré, ho faré. I el pots veure, l'ara, ell? Sí. Bueno, una mica distant, però sí. No, haig de fer el treball, no? Com està l'intern? Em permets? Ah. Jo ja he fet la feina que em tocava. I ara ve aquesta gent i se'm posa amb les cares, se'm posa en qüestió en coses que jo... cap a la porta. Jo ja he treballat allò. Jo ja he treballat. I jo ja no estic amb ells, jo ja... No és real, eh? Quan un intern diu jo ja he treballat allò, no és real. Si ho hagués treballat, ho tindria agafat. O sigui, segurament ha fet un procés més mental, vale? Sobre el delicte. O sigui que amb ell és evident, o sigui, aquí es mostren diverses coses. És evident que a ell li falta treball sobre el delicte, que no sé si teniu temps per fer-lo o no, perquè ja ha de fer sortides. I també tu has de treballar, perquè mentre tu no resolguis això, no lograràs que ell miri allà, perquè tu no estàs disponible. Com estàs ara? Amb feina. Això tots. No, no, no. Sí que, sí que és veritat. Sí. M'has mirat, eh? No, sí, sí que és veritat que és una, que evidentment és un aspecte que ja ho sabia d'abans i que d'allò, és veritat que el veure-ho present, no?, i el veure-ho davant intimida bastant. Jo em sento intimidat ara per aquesta part. Llavors suposo que és anat també per això la dificultat meva, no?, de poder anar més cap allà, perquè aquesta part m'intimida massa i és com que no em deixa tirar cap endavant. O sigui que és interessant haver-t'ho vist així. M'ajuda a veure-ho així, no? Jo és que em sento molt rígida, molt... Sí, se't veu molt gran. Estic... Sí. El cor em batega molt fort. Mira l'intern i digue-li... M'aniré treballant el meu per poder-me apropar a tu. Si vols, eh? Si no, no cal. Ah, em treballaré... És que quasi no em surt, eh? Em treballaré el meu per poder venir a treballar amb tu. I a vegades ens hem de sotmetre a les circumstàncies, o sigui, sí que hi ha un problema... però tu necessitaràs un temps per fer aquest procés i és el que hi ha. I ell té un temps i és el que hi ha. I quan no es pot fer més, no es pot fer més. I si no, que decideixi direcció general, clar, que per això està, ja està. Vale. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Thank you.
Necessiteu els micros o algo, no? Això? Moltes gràcies a tots per participar en això, que no és fàcil.